La Raiz Royo, que és investigador de l'Escola Tècnica Superior d'Enginyeria Agrària de la Universitat de Lleida, ens parlarà d'altres espècies que els hi costa una mica més de moure's, perquè necessàriament ho han de fer entre generació i generació. Plantes, per què són tan sensibles a les variacions del clima? Moltes gràcies. Bé, si la presentació del Constantí era senzilla, la meva crec que és una mica més senzilla encara. Bé, doncs parlaré de per què les plantes són tan sensibles a les variacions climàtiques. Primer començarem a veure amb una senzilla pregunta. Què és una planta? Una planta és un vegetal, vale. Comencem bé, no? Vale. Quines característiques tenen les plantes? Són verdes, no mengen altres organismes, i tampoc es mouen. Això, com a presentació per explicar-li al meu fill de 7 anys, està molt bé. Vale? Però podríem dir també, ja per un públic una miqueta més expert, que són éssers autòtrofs. Per tant, són capaços d'elaborar el seu propi aliment. I aquí podem veure una cèl·lula vegetal amb uns orgànuls que es diuen cloroplastos, i dins tenim la clorofila, de color verd, amb qui podem fer la fotosíntesi. La fotosíntesi, com ja sabeu, és una reacció que les plantes són capaces de fer a la combinació de CO2, aigua i la llum solar, produeixen molècules de sucre i expulsen l'oxigen. Això és una reacció que es dona durant el dia i durant la nit consumeixen el sucre per produir energia per al seu metabolisme. És un procés de respiració en el que expulsen el CO2 i l'aigua. Vale? Per tant, amb això ja hem explicat per què són verdes i per què no mengen altres organismes. Vale, per començar ja està bé. Però la característica de la seva sensibilitat a les variacions climàtiques és que no es mouen. Són sèssils, com ha dit aquí l'amic. Per tant, han de gaudir o patir les condicions meteorològiques que els hi pertoca simplement perquè han germinat al lloc on han germinat i han crescut al lloc on han crescut. I aquí tenim una variació anual, les quatre estacions a l'hivern, un parc sense fulles, a la primavera la floració d'aquests arbres, el creixement vegetatiu durant l'estiu i a la tardor amb la pèrdua de fulles. Això era la variació anual. Aquí tenim una gràfica de com ha anat variant la temperatura mitjana els últims 140 anys, gairebé, en base a una mitjana de temperatura de 1901 a 2000 i veiem que des dels anys 80 la temperatura no ha fet més que créixer. I tot això repercuteix al creixement de les plantes i sobretot a les plantes que plurianuals, com els arbres. Això queda reflectit, com ja he dit, el seu creixement, no només la temperatura, sinó també altres factors, la humitat, altres factors en general. I aquí el que volia ensenyar és, aquest és un tall d'un abet Douglas de Nord-Amèrica, com un hivern humit, el creixement va ser molt més gran que, per exemple, en un hivern sec, amb 3 anys de diferència, i en un estiu humit, com el creixement també és més gran que en un estiu sec. Per tant, tot això queda reflectit. Per tant, durant tota la seva vida, que és el cicle vital de les plantes, han de patir o han de gaudir aquestes condicions. En el cas d'arbres, arbustos, o de plantes en general que viuen més d'un any, que són plantes plurianuals, i en el cas, per exemple,
de plantes que viuen menys d'un any, que són considerats plantes anuals, com per exemple un cultiu de civada. El cicle vital es compon d'una sèrie d'estats fenològics, ja ho sabeu. Són les fenofases, que són estats biològics estacionals. I aquí tenim una representació del moment de germinació o de brollada, en el cas de les plurianuals, el desenvolupament de les fulles, el desenvolupament d'òrgans vegetatius, en el moment de la reproducció, la floració, el desenvolupament dels fruits, la seva maduració i, finalment, arribem a la senescència, que és la caiguda de les fulles en el cas de les plurianuals o, directament, la mort en el cas de les plantes anuals. El factor principal que regula aquest desenvolupament és la temperatura, no l'únic. Hi ha altres factors també que la condicionen, però la temperatura seria la principal. I aquí, en aquesta gràfica, el que tenim és una mitjana de temperatures mensuals des de l'any 1880 fins al febrer de 2018. Per tant, posem que una espècie necessita una temperatura X per la floració i que als anys 40-60 se donava a començaments d'abril. Amb l'augment de temperatura, això podria passar ara a mitjans de març. Per tant, la floració s'avança. Aquí. Però, jo vinc del món agrícola, estic a l'escola d'agrònoms, i per exemple, les males herbes de cultius de cereal d'hivern germinen a la tardor. Necessiten unes temperatures, una baixada de temperatures de l'estiu cap a l'hivern per poder germinar i emergir. Aquí tenim unes plàntules de rosella i en aquest cas el que podria passar és que la seva germinació s'endarrereix. I això comportaria també problemes, nous problemes per als pagesos, perquè simplement plantes o espècies que abans una gran part de la seva població es podia eliminar en el moment de la sembra, ara germinen després de la sembra. Tot el problema que allò comporta, de control de males herbes, de competitivitat contra el cultiu. Tornant als moments de floració, en Gran Bretanya es va fer un estudi, o es va publicar un estudi, en el que la floració de 385 espècies es va avançar una mitjana de 4,5 dies en l'última dècada amb respecte a les quatre dècades anteriors. I estem parlant d'un estudi publicat l'any 2002. Per tant, ja fa 17 anys d'això, aquest avançament de 4,5 dies podria ser encara més gran, veient la tendència que hem vist de les temperatures. Bueno, aquí arribem a la mare dels ous que comentava abans la Montserrat. Un article en el que es compara precisament la fenologia, el desplegament de les fulles, millor dit, i la caiguda de les fulles entre 1952 i l'any 2000. També he agafat el mateix article. I el que podem veure és que la pomera, per exemple, va avançar en aquest temps gairebé 35 dies el desplegament de les fulles, mentre que la seva caiguda es va endarrerir al voltant de 12 dies. He triat una altra espècie que tenim als nostres jardins, l'Esclus hipocastanum, el castanyer d'Índies, i es veu també que el nombre de dies s'ha avançat del desenvolupament de les fulles, uns 18 dies, però no hi ha grans diferències en la caiguda de les mateixes. I finalment, la perera, com que jo vinc de Lleida, la perera de Lleida és famosa. L'avançament del desplegament de les fulles ha estat d'uns 8 dies, però la seva caiguda s'ha endarrerit uns 35 dies. Amb això el que vull dir és que, també ja ho hem comentat altres
conferenciants aquí, que cada espècie es veu afectada de manera similar, però moltes vegades diferent. Una altra conseqüència és que en avançar el desenvolupament de les fulles i endarrerir la seva caiguda, l'escalfament climàtic allarga també el període de creixement durant l'any. Aquí, en aquests cercles, la part blava representaria el que seria l'hivern, el moment sense fulles, la brollada de la primavera, en verd clar, en verd normal, el creixement durant l'estiu i la part marronosa de la tardor, la pèrdua de fulles. Per tant, s'ha avançat el seu desplegament, s'endarrereix la seva caiguda, per tant, el moment de creixement en el que estan tot verdes s'ha ampliat. I això en un estudi van calcular que cada 10 anys s'ha avançat entre 3 i 4 dies per aquest temps que estan en fulles. Això vol dir que al cap de 40 anys, per exemple, de 1970 a 2010, aquest període estival de creixement s'hauria avançat entre 12 i 16 dies. Avançat no, ampliat. Perdó. I ara passem a una part una mica més singular, i és l'efecte d'illa, d'escalfor, a les àrees urbanes. La llum del sol que arriba al terra, o a la terra, millor dit, si no hi ha vegetació, sobretot a les àrees urbanes, és reflectida per les estructures, pels edificis. Aquesta calor s'acumula a l'asfalt. A les àrees urbanes també tenim molts vehicles, més gasos d'efecte hivernacle, i per tant el que passa és que la temperatura en aquestes àrees urbanes és entre 3 i 4 graus més alta que a les àrees rurals. Per tant, el que podríem observar a les àrees urbanes és que aquesta època de creixement estival encara seria més llarga que en àrees rurals. Aquí, en un estudi fet al 2006, van calcular que l'avançament de la primavera, entenent la primavera com la floració i el desenvolupament de les fulles, s'hauria avançat entre 4 i 9 dies i la caiguda de les fulles s'hauria retrasat entre 2 i 16 dies. Tot allò, òbviament, depèn de les espècies. Ja per anar finalitzant, tenir en compte que no només és la temperatura, l'increment de la temperatura, la que regula l'estat fenològic de les plantes, sinó també altres factors com el fotoperiode. És a dir, les plantes són capaces de detectar la llargada del dia i d'aquesta manera, encara que faci més calor o més fred, regular d'alguna manera o intentar regular el seu desenvolupament. De la mateixa manera, en llocs on patim sequeres importants, com el clima mediterrani, la disponibilitat de la humitat al sol és també molt important i pot endarrerir o avançar, per exemple, la germinació o la rotació de les plantes. I res, finalment, només volia comentar que les plantes formen part dels ecosistemes, que són unitats complexes, dinàmiques i interrelacionades. És a dir, aquí acabem comentava com no havien detectat una planta de la que s'alimenta una papallona. Està tot interrelacionat.
potser amb la presència d'aquesta planta, aquesta papallona podria ser-hi. Per tant, està tot interrelacionat. El clima, aquí només s'hi posa dos factors, el clima, afecta la fenologia dels éssers vius, les plantes en el cas que estic jo comentant ara. Les condicions edàfiques també, però de la mateixa manera les plantes, la gran vegetació també pot d'alguna manera regular el canvi climàtic, pot regular el clima i òbviament també la composició edàfica de la mateixa manera que els microorganismes que tenim al sol. I això és tot. Moltes gràcies. Entre 3 i 4 dies per dècada, aquest és el missatge que m'emporto, que crec que coincideix més o menys amb estimacions similars dels tres oradors. Alguna pregunta ràpida? Sí, ja ho sabia. Una pregunta ràpida. Moltes vegades per florir els fruiters i fins i tot suposo que alguna espècie silvestre necessita hores de fred i fins i tot algunes llavors també. Aleshores, pot haver pèrdua de sincronia per pèrdues d'hores de fred i quins efectes té la pèrdua d'hores de fred? Aquesta pregunta. Una pregunta. Jo estic treballant en un grup europeu en el que hem estudiat, jo em dedico a les malserves, la germinació i l'emergència d'una mala herba que aquí només la tenim en cultius de regadiu, la quinocloa crucigali, no sé si la coneixes. I aquesta mala herba, en principi, només serà problema doncs, aquí i en cultius d'estiu. Ara la vam triar perquè està sent un problema, per exemple, tan alt com a Noruega, que també això fa relació amb el desplaçament cap al nord d'espècies que només surten o creixen a l'estiu. Vam agafar una població d'allà de Noruega i una italiana i la vam ficar en diversos llocs a germinar, en diversos llocs d'Europa i entre elles un punt era a Lisboa, a Oiras, un lloc molt oceànic on l'hivern és gairebé igual que la primavera de Noruega. I vam veure que només sembrar-la, la població de Noruega ja emergia i el 99% de la població va sortir abans de la primavera. O sigui, i mentre que la població de italiana, no, la població italiana va romandre en dormició i va sortir ja més cap a la primavera. Amb això el que vull dir és que al final els éssers vius tenen una capacitat d'adaptació i no sabem ben bé per on pot tirar en alguns casos. Per tant, això de l'acumulació de fred, doncs no ho sé, no ho sé. Potser sí, en algunes espècies, i potser hi ha una adaptació molt forta entre altres. Perquè ja t'ho dic, això que hem vist nosaltres és la mateixa espècie, només que poblacions diferents, evolucionades en llocs diferents. Dóna idea de la capacitat adaptativa, no? dels éssers vius. De Ciència Ciutadana. Per tant, deixeu-me que us avisi, els tres presentadors d'aquest segon bloc, us preguntaré si tingueu sensibilitat a observar ocells o papallones o agricultura, per exemple. En general, us ho preguntaré després de la pausa, eh? No, ara. Ah. Bé, us ho estic preguntant, però la resposta vindrà després de la pausa. Això, què puc fer? Quines iniciatives hi ha? Què he de fer? Acostar-me a vosaltres? O com ho he de fer? Perquè és del que parlarem en el següent bloc. Com passo a l'acció? Quins són els casos pràctics?